jo sóc el Tomàs i avui us donaré uns trucs per no tenir por a l'hora de parlar en públic. Pregunta 1. Els dies abans de les presentacions o de parlar en públic ho passes malament? Pregunta 2. Et poses vermell a l'hora de parlar en públic? Pregunta 3. Abans de començar a parlar, et tremolen les cames o la veu? Pregunta 4. T'enfades si no et surt bé? Pregunta 5. Et quedes en blanc? Stop! Ara us donaré uns consells perquè no es passin aquestes coses. Prepara-t'ho bé, organitza't i practica. No llegeixis, parla lentament, clar i fort. Confia en tu mateix i estigues segur que tot sortirà bé. Per no posar-te nerviós, mirant els ulls als teus companys, mira't al cap. Abans de començar la presentació, repassa-ho tot per no quedar-te en blanc. Fins aquí el tutorial de com no tenir por a parlar en públic.